Quan som dins d'un espai, ens hi podem moure de moltes maneres. Ens podem situar darrere o davant d'un moble que hi trobem, a la dreta o a l'esquerra. Enfilar-nos-hi a dalt o bé amagar-nos-hi a sota. Quina forma té l'espai on som i com podem saber si és gran o és petit? Podem comptar quantes passes fa d'ample. O quants salts de granota hi podem fer de llarg. Podem mirar quantes vegades hi cabem estirats. Quantes maneres hi ha d'anar d'un punt a un altre de l'espai? Podem zigzaguejar? Anar resseguint les parets? O fer un munt de voltes? Hi ha moltes formes de fer-ho, però la més curta sempre és anar en línia recta.